Pep Noguer, vine aquí darrere, sisplau, perquè m'espera en Jaume Rovira. Jaume, com anem? Bona tarda. Déu-n'hi-do, una serp amb dos caps. Perfecte, deixem aquest tema i m'agradaria que us fixéssiu amb aquest senyor, en Jaume Rovira, aficionat als bonsais. Ens ha portat un aparador de luxe. Té 74 anys. Quan tenia 53 anys li van diagnosticar una malaltia greu. El mateix dia, a la Festa Major de Balaguer, va veure una exposició de bonsais. Li va agradar tant que se'n va comprar un. Després es va apuntar a un curset i ara té més de 200 bonsais. Per tant, és una autèntica afició, això. Sí, quasi és un vici. És un vici. Sí, pràcticament sí. I escolta'm, ja té prou espai a casa. Els companys que han vingut a buscar aquests que tenim aquí m'ha dit que era un autèntic tresor venir-lo a visitar a casa seva. No me n'hi cap més. No n'hi cap ni un més, eh? Una pregunta, Jaume. Jo em fixava, sobretot, ja sap que m'agraden molt les figueres, amb aquesta figuera. La proporció, si ens les imaginéssim al mig d'un camp, d'una d'aquelles grosses, per proporció, una figuera així tindria uns 50 anys. El fet de ser una figuera bonsai, quants anys té aquesta? Aquesta pot tindre uns 17 o 18 anys. I per cuidar-la? Cuidar-la és senzillíssim. El cuidado és senzill. El que no li pot faltar és el rec. El rec, sí. A més, a mesura que va creixent, s'ha d'anar escapçant les rames, anant-la pinçant i ficant-les a lloc. Amb la tècnica que després ensenyarem de l'enfilferrament. És que aquí m'estic fixant precisament que hi ha molt de filferro, aquesta d'aquí davant. Què tenim? Una alzina aquí davant. I aquest filferro per què li va bé? Per ficar les rames allà on vulgui vostè. És a dir, vostè la va manant amb aquest filferro. Amb el filferro fico les rames allà on jo reconec que li pertoca ficar-les. Què en deies abans de la figuera i el celler de Can Roca? Clar, bueno, amb l'olivera. L'olivera. El celler de Can Roca, el primer plat que et porten a l'aperitiu és una oliva farcida amb caramel i la pengen al damunt d'un bonsai d'olivera, que és fantàstic. I llavors jo penso, clar, aquesta figuera, per exemple, fa figues i si en fa es mengen? Si són igual de bones? Les ha provat vostè? Sí. Anem allà a la zona olivera. Fixem-nos en aquesta taula que vostè m'ha preparat perquè aquí entendrem moltes coses. Digui'm. Doncs miri, per fer un bonsai es pot fer de diverses maneres. Una d'elles, la més freqüent de totes, és recuperant un arbre del clan, plantant-lo, amb arrel, plantant-lo, i al cap d'un any, 2 anys, ja tenim un arbre així. És a dir, d'aquí han passat 2 anys. 2 anys. Llavors és el moment precís d'enfilferrar les rames, ficar les rames al seu lloc. Un filferro que permet molt el moviment per anar-lo guiant a través de les fulles. Ha de ser molt flexible, ha de ser o alumini o coure. I la forma que vostè busca segueix un criteri concret? Normalment s'ha de basar un amb la forma que tenen al camp. Això ens serveix de base. Sí, i després d'aquesta s'ha de lograr sempre, mirar de lograr, per almenys si no es pot aconseguir és una altra cosa, que sempre tinguin els bonsais facin triangle. Acabin amb triangle. Anar buscant el triangle. Tot el que es pugui han de buscar el triangle. D'aquí a aquí 2 anys, d'aquí a aquí... 2 més. 2 anys més, i d'aquí a aquí... 2 més. Molt bé, doncs anem a davant. I d'aquí a aquí davant... Llavors 3-4 anys, i a partir d'allí el bonsai ja no s'hi pot fer res més. Ja està acabat. I aquesta és preciosa. Aquesta, llàstima que no hagi passat un mes més, que dintre d'un mes d'aquestes rametes que ara es veuen, no se'n veuria cap, estaria tota coberta de fulla, i aquesta fulla és preciosa ara. Quina classe és aquest, com en diríem? És un Arce palmatum. És japonès? Japonès. Té alguna altra joia que ens vulgui presentar? Per exemple, aquest també enfilferrat, aquí, que ho va tirant això cap amunt? No, aquesta li pertoca anar amunt. En canvi, aquestes altres els pertoca anar sempre... Les ha d'anar marcant perquè vagin avall. Vagin baixant. I anar fent els pisos aquests, i veu com també guarda una simetria, guarda la forma del triangle. La terra que s'utilitza, què va? Diferent segons els arbres? No, normalment es fa sempre amb la mateixa terra. Ara ens hem tornat molt moderns i s'utilitza molt una terra japonesa que se'n diu akarama. Aquesta va molt bé. Aquesta diuen que és la que va més bé. Jo no la gasto. No la gasto. Gasto una terra que tingui molt drenatge i em van perfectament. Jaume, hem d'acabar, però vostè té 200 bonsais a casa seva i segur que hi ha algun espectador que diu, calla, m'ha vingut de gust amb el que m'han explicat a divendres, venir un cap de setmana a passar-lo a Castellserà. Vostè el rebrà bé? Es pot entrar a casa seva? Tenen la porta oberta, us hi obriré jo en aquell moment. No és que estigui oberta.
M'ha agradat molt això. Per poder vindre-hi. Perfecte. Doncs aquest aplaudiment per en Jaume Rovira. Gràcies. Pot passar cap allà, sisplau. A veure, deixa'm situar, perquè ara qui espero és en David. On te'l tinc, en David? David, planta't aquí. Mai millor dit, perquè tu també ets del món de les plantes, ets el gerent de Vivers Borda. Alerta perquè tenen 80.000 arbres, perquè aquí darrere, banda dels bonsais, tenim arbres. Ells tenen 80.000 arbres de 40 varietats. Fill d'una família dedicada al cultiu de fruiters i segueix, en aquest cas, l'empresa. Exporten a Dubai, Aràbia Saudí, Turquia, Alemanya, Bòsnia i també Suïssa. Un dia a Dubai va passar una cosa. Què va passar? Pues un dia a la fira d'aquest any a Dubai, que és el novembre, va ser molt curiós perquè s'atança una persona i diu que organitza la decoració d'una boda, a Aràbia Saudí, i que estan interessats en 400 plantes de decoració per la boda. 400? 400. I el va poder servir? No es va poder realitzar perquè no havia període per exportar. Però la curiositat és aquesta. Clar, clar. Tots aquests països que jo anomenava, que vosaltres en feu exportació, què et miren del vostre viver en terres de Lleida? Què teniu tant de bo? A veure, Lleida té, a diferència de la resta de comarques de Catalunya, com Girona o Tarragona, el clima. Té el bo i el dolent. El dolent és el clima tan diferent que tenim, de contrastat, de molt fred a l'hivern i molta calor a l'estiu, i a més aquesta zona, aquestes boires gebradores que tenim de 10 dies, 2 setmanes. Això, la contrapartida és una qualitat, una rusticitat, ja ho diu el nom d'allà on som, terra ferma, per tant, planta ferma. Els espectadors ara es van passejant pels vostres vivers. Què s'hi pot trobar? Quines varietats? Jo he dit que 80.000 arbres de 40 varietats. Em poses exemples? L'albícia, que és l'acàcia de Constantinople, la típica acàcia, que és la robínia, les quatre varietats que hi ha aquí, els pissardis, els xiprers, l'arbre de l'amor... A veure, anem a aquest, precisament. Aquest que tinc jo aquí al costat és l'arbre de l'amor? Sí. A veure, l'amor on te'l tenim? Per què l'arbre de l'amor? En aquests moments l'hem portat perquè es veu el contrast entre l'hivern i l'estiu. Se'n diu l'arbre de l'amor perquè la primavera queda totalment cobert de flor. I dura aquests 10 dies, que és espectacular la floració. Per això se'n diu l'arbre de l'amor. En aquests moments l'he portat perquè, a part de l'hivern queda d'aquesta forma, que el seu característic són les tavelles. Sí? N'hi ha que les critiquen, que diuen que s'imbruten, i n'hi ha que diuen que fan a l'hivern, que tot està tot trist, el so característic amb el vent del sonido de les tavelles. Crec, anim una mica, no? Exacte. Aquest xiprer, per què me l'has portat? Què em vols destacar? Pep Noguer, si vols fer alguna pregunta, fes-la. Sí, no, jo estava pensant en els arbres fruiters que es tornen a posar molt de moda, no?, a les cases. Això és veritat? Les modes van i venen, sí, en aquests moments sí. Sí, sembla que està de moda perquè la població cada vegada tira més cap a les ciutats i poder aquella arrencança del poble podria ser la fruita produïda al seu propi arbre. Xiprer, què m'havies de dir? Home, és l'arbre típic mediterrani, no? Sí, senyor, el que dona la benvinguda. Un, benvinguda, es diu. Dos, benvinguda i menjar, que en aquest cas el senyor ens ha preparat unes bones truites. I tres, benvinguda, menjar i estança. O sigui, el que en fica tres malament, perquè la gent la té 24 hores tot el dia a casa. David, aquest que ja començo a tenir florit, quin és aquest? El prunus pissardi o la falsa prunera. Falsa prunera. Sí. És curiós perquè és com diem ara, els fruiters trasladats per jardineria. Sí, sí. Digues, digues. La flor s'ha acabat pràcticament de sortir, veieu que encara que hi ha la flor rosa, és molt maco, i el preciós d'ell, que es fa anar molt per jardineria, és aquest canvi que hi ha de tonalitat de les fulles, que són de color vermell. Llavors trenques el típic verd de la fulla verda amb el vermell d'aquest arbre. I allà baix, aquella palmera... jo pateixo molt per les palmeres amb l'escarbat morrut, aquesta que palmera... està fent patir molt el territori en aquest sentit. Sí. Veus aquelles palmeres segades? Fins al punt que la palmera la fènix igual arribarà a la seva desaparició. En canvi, aquesta de moment se'n salva, li costa més d'entrar, i a més aquí, a la terra ferma, és l'única palmera que podem produir pel fred. És l'única que arriba a aguantar 20 graus sota zero. Molt bé. David, moltíssimes gràcies per presentar-nos-ho. Que vagi molt bé i per portar aquests arbres amb combinació, arbres en miniatura i en tamany molt més normal. Mireu, m'agradaria que veiéssiu aquell racó d'allà, aquelles casetes que ara de seguida, a poc anireu veient, casetes en miniatura, us hi acompanyarem, perquè és una altra de les joies, Pep Noguer, que jo he trobat aquí a Castellserà. Les fa concretament en Joan Escolà, fa construcció en miniatura utilitzant els mateixos materials que les obres originals, pedra, pissarra, fusta, la inspiració, l'arquitectura del Pirineu. Estem parlant del Pallars Sobirà, del Pallars Jussà, Ribagorça, Vall d'Aran, Cerdanya, també racons
de Castellserà. Fa fotografies per tenir imatges reals primer, inspirar-se i fer finalment aquestes obres d'art. M'agradaria un aplaudiment ben fort per en Joan Escolà. Properament a Sort hi farà una exposició. I ja que hem conegut molta gent, m'agradaria fer un comentari. Ahir em portaven un poema preciós que ara és impossible de llegir, que el va fer en Sebastià Santanyes, un senyor gran, que parlava de quan de la serra soc al cim. Està parlant de la serra de Bellmunt i Almenara, que la tenim molt a prop d'aquí i nosaltres demà us farem unes bones recomanacions. Per tant, aquest homenatge també a aquest senyor gran i poeta. Ja ho veu, Xavi, hem parlat de moltes coses avui. Pep? Déu-n'hi-do, Espartac. Dóna molt joc, això de Castellserà. Moltes gràcies. Demà tornarem. La veritat és que si us esperem demà, Fins ara. Adéu.